Hola, Sílvia. Sí, hola, maca, què tal? No et preocupis, és només que et vull comentar unes coses. Sí, és per als alumnes de tercer. No, si jo aquests alumnes els he tingut a primer, a mi m'estimen molt. Però, clar, és que hi ha una coseta que, clar, el català com que el parlen molt menys i molt pitjor que fa 2 anys. Home, clar, és que cada cop que els sento a mi em fan mal les orelles. Aquí els nanos venen a aprendre i no a desaprendre. Naturalment que hi podem fer alguna cosa. Què et penses tu ara? Si jo no paro de proposar coses, que sembla que jo parlo per les parets. Per això ho hem de fer entre tots. Què dius? Que no saps com plantejar-ho? Has vist això del notexcusis.cat? Tenen un munt de recursos per als professors per això de la immersió lingüística. notexcusis.cat